L'antic parc de bombers de Poble Sec acollirà un nou equipament obert a la ciutadania. Serà el Parc de la Prevenció, un centre de formació, divulgació i exposicions dedicat a la seguretat i que esdevindrà el primer d'aquestes característiques de l'Estat espanyol. És un projecte que fa confluir passat, present i futur en un espai que també servirà per reflexionar sobre seguretat i per incrementar l'esperit crític i l'espai d'autoexigència amb una única missió de donar el millor servei al ciutadà, que és la nostra raó de ser. El nou parc també divulgarà la tasca del cos de bombers. L'espai comptarà amb un museu on s'hi exposaran objectes provinents de la col·lecció històrica dels bombers de Barcelona, formada per més de 1.000 peces. Posarà en valor el patrimoni històric dels bombers de Barcelona, a més de reconèixer aquesta funció social que fan i la seva estratègica vinculació a la nostra ciutat. El projecte preveu la rehabilitació de l'edifici, que passarà a tenir 4 plantes amb estructura metàl·lica. Les obres, que suposen una inversió de 2,1 milions d'euros, començaran al novembre i està previst que acabin a finals del 2015. Aquest nou equipament respon a la demanda de la Plataforma per a la Defensa del Patrimoni Històric de Bombers de Barcelona i formarà part de la futura xarxa d'espais culturals Montjuïc-Muntanya dels Museus.